Bon dia, estem al COI, on el 25 d'octubre es celebrarà mig any, com tradicionalment es fa a la Glorieta. Totes les filades que s'han presentat faran una olleta. És un dels plats més típics del COI. El jurat decidirà quina és la millor olleta i guanyarà un plat, però no un plat qualsevol.